ha informat de la visita del Ministeri a Madrid, del Ministeri de Foment, que va anar, francament, sembla positivament bé, i van saber com està també tot el desenvolupament de la variant de les preses, perquè també és un tema que en principi el conseller, quan va venir aquí a Olot a presentar el calendari, com vaig dir l'altre dia, doncs va dir que al final de febrer hi hauria ja l'estudi d'impacte o de traçat per on havia de passar aquesta variant, i que sembla que això encara no està definit, no està estudiat, i per tant les coses estan allargant moltíssim, i a veure com està aquesta situació. A més, ens interessa també perquè hi ha un pacte entre el Consell Comarcal i l'Ajuntament de la Vall d'en Bas, quan estigui definit el traçat de la variant es podrà pensar a on ha d'anar ubicada la depuradora de l'Alfluvià, que ens és molt interessant per la ciutat d'Olot que es pugui desenvolupar aquesta depuradora. La variant de les preses hi van treballant, vaig gosar una vegada a dir que avançava perquè entenia, no perquè tingui cap explicació, però entenia que si ho havíem encomanat amb una empresa fa 4 o 5 mesos, doncs estarien treballant, però això va generar una certa intranquil·litat a la Vall d'en Bas, i per tant, l'única cosa que li diré és això: de moment no tinc cap notícia, espero que, doncs, que hi estiguin treballant i que ho vagin fent.